Vol el tripartit silenciar la COPE a Catalunya? Vostè té la paraula. Home, doncs déu-n'hi-do. Per molts que comenci. Per la part tècnica, per la part política, el per què realment es vol tal, o quina excusa legal s'ha fet servir. Per què? Home, evidentment, a veure, tot el que sigui en aquest moment en l'espai mediàtic català, i no només la COPE, però també la COPE, divergent, el que sigui la línia oficial marcada per la majoria parlamentària a Catalunya, que no ens oblidem que estem en un tripartit que cap dels tres és la força més votada a Catalunya, tindrà problemes. I en el cas de la COPE sí que és veritat que pel nostre format radiofònic, que és molt més agressiu que d'altres, en l'exposició, amb els comunicadors que en aquests moments tenim en antena, etc., doncs això es fa més palès encara. I aquest és un missatge que molesta, igual que molesta, però no poden fer res, certes coses que fa el Mundo, certes coses que fa, per exemple, l'ABC, que l'altre dia va descobrir l'escàndol del Benach, i, per cert, Punto Radio, que és d'ABC, és una altra de les que ha pagat amb aquestes concessions. És a dir, és un vehicle que aquesta és la feina de qualsevol mitjà de comunicació, i per això els mitjans de comunicació han de ser divergents amb el poder i entre ells mateixos, descobrir moltes coses que d'altra manera no se sabrien, perquè la veritat, diguéssim, oficial dels altres mitjans... Vostè creu que han silenciat aquestes dues emissores a Lleida i Girona, han començat per aquí? Perquè, clar, a Barcelona, de moment, vostès continuen. Sí, de moment no. A Barcelona continuem segur, com a mínim, fins l'any 2018, que tenim renovades les emissores fins l'any 2018. Jo, evidentment, ja no me comprometo que el 2019 estiguem... perquè tal com està la cosa, vés a saber què passa. Però vostè creu que ho fan, això, perquè vostès diuen i critiquen, o com alguns diuen, i el seu eslògan és «Somos los que decimos la verdad»? Somos libres. Somos libres? Sí, sí. Sí, home. Però no perquè diguem... perquè ho fem contra un statu quo actual a Catalunya on el que nosaltres i altres diuen com a crítica, que jo crec que és humana, és a dir, jo avui no defensaré la línia editorial de la COPE, no crec que sigui el tema. Jo defenso la llibertat de l'expressió de la COPE i de qualsevol mitjà, a dir el que pensa. I que el poder polític que viu gràcies als nostres vots i als nostres diners ha d'acceptar la crítica com a part de la seva feina. I si no li agrada, anar a tribunals, que s'ha fet, i moltes vegades... Vostè creu que està en perill la llibertat d'expressió a Catalunya? Sí, i tant. La llibertat d'expressió com a tal. És a dir, depèn del que entenguis com a llibertat d'expressió. Llibertat d'expressió, com l'entenc jo, que és fer-li arribar al ciutadà una interpretació de la realitat i una descripció de fets més enllà i tamitzada, més enllà en la búsqueda de les notícies dels interessos, evidentment que està amenaçada. Si tanquen la COPE, escolta'm, i si demà tanquen la SER o demà passat tanquen Com Ràdio, igual, Cuidado. Però escoltin, amics polítics que estan veient aquest programa, que sé que estan ahí, sí, sí. Jo sé que estan ahí, sí. Ja lo sé. Ja sé que també molesta. No tienen otra cosa que hacer. Ja sé que també... No, estic segur que estan veient aquest programa o bé ara o bé aquesta nit a partir de les 10, que es repeteix a la seva redifusió aquest programa. El Benach es veurà des del cotxe. Ah, sí, no, perquè ha tret... Ah, sí que l'ha tret al final. Ha tret la televisió. Vostès, amics polítics, creuen realment que els mitjans de comunicació aquí a Catalunya són seus? Són seus, els mitjans de comunicació polítics de Catalunya, amics del tripartit? Vostès creuen que les televisions són seves? Pues no, lo siento, no lo son. ¿Excepto TV3?